Bona tarda. Són imatges en directe de la sisena etapa del Giro, etapa entre Rieti i Lanciano, de 210 quilòmetres. En aquests moments els falten aproximadament uns 50 quilòmetres als corredors per completar aquesta etapa. Una etapa fins ara moguda, que s'està rodant a força velocitat, una mica superior a la mitjana prevista per l'organització, i amb constants intents d'escapada. En aquests moments hem pogut veure abans un grupet d'uns 10 o 12 corredors que tenen un lleugeríssim avantatge, 18 segons, sobre el gran grup que veiem en aquests moments. Atenció, perquè sembla que hi ha una caiguda. Hi ha una caiguda sense conseqüències. Sembla que tots els corredors reprenen ja la marxa. Entre ells hem vist la presència de José Ángel Vidal, de l'equip Kelme, però, com dèiem, sense conseqüències aquesta caiguda. Aquí tenim el gran grup, encapçalat en tot moment pels corredors de l'equip Mapei, els corredors del líder, de Tonkov. I mentre veiem els corredors que han patit aquesta caiguda, com es reincorporen al gran grup, el grupet capdavanter, que dèiem, amb 18 segons d'avantatge, amb la presència d'un altre home del Kelme, Francis Cabello, però cap corredor important de cara a la classificació general. Veiem aquí com han esperat José Ángel Vidal, altres corredors de l'equip Kelme, en una etapa que, com comentàvem, és força nerviosa, perquè és una etapa, en certa manera, incògnita, el que pugui passar d'aquí fins al final, en aquests 50 quilòmetres, perquè si bé no queda cap port de muntanya puntuable pel Gran Premi de la Muntanya, sí que hi ha un final una mica sinuós, amb clara tendència a guanyar metres, i això fa que avui no sigui una etapa clara d'esprinters, de velocistes, ni molt menys, i per tant hi ha molts intents d'escapada. Avui és aquell típic dia que sí que podria fructificar algun intent d'escapada, perquè no hi haurà el control dels equips dels velocistes. Avui, evidentment, el Saeco sap que Cipollini ho té força complicat per guanyar. No hi haurà, per tant, aquest control dels equips dels velocistes, i és teòricament més fàcil que alguna d'aquestes escapades, com la que veiem ara, pugui tenir algun resultat positiu. Hem vist sobreimpressionat els noms d'aquests corredors que formen aquesta escapada, amb la presència de Francis Cabello, també Filippo Casagrande, Galetti, Velo, Simeoni, Steinhauser, un dels homes més actius fins ara en aquest Giro pel que fa a les escapades, un altre corredor que es fica a totes, Bastia, Jabanian, Setchiari, Partnos. Són 11 corredors que tenen uns 20 segons d'avantatge respecte al gran grup. Veurem si aquesta pot ser una de les escapades bones de la jornada d'avui, o si finalment el gran grup acaba per atrapar-los. Aquí tenen el mapa de l'etapa d'avui entre Rieti i Lanciano, 210 quilòmetres, com podem veure, molt a la vora de Pescara, molt a la vora del mar Adriàtic. I com els dèiem abans, veurem si la realització ens posa d'aquí uns moments, com fa altres dies, el perfil d'aquesta etapa. Hi ha un final certament complicat, perquè si bé no hi ha rampes de duresa i evidentment no és puntuable pel Gran Premi de la Muntanya, sí que resulta significatiu el fet que en els últims 15 quilòmetres els corredors hauran de passar de 8 metres sobre el nivell del mar fins a 265 metres, que és l'altitud que hi ha a la Piazza della Vittoria de la població de Lanciano. És a dir, doncs, que 260 metres de desnivell amb 15 quilòmetres, lògicament no es pot considerar que això sigui una arribada de muntanya, ni molt menys, però sí que pot ser suficient dura com perquè els esprinters no tinguin opcions de lluitar per la victòria, amb la qual cosa s'obriria un ventall de possibilitats molt gran a l'etapa d'avui, que per tant, doncs, no és ni una cosa ni l'altra. No és una etapa de velocistes, però tampoc podem dir que en principi hagi de ser una etapa perquè les primeres figures del Giro entrin en acció, tot i que el fet que hi hagi bonificacions pot fer que s'animi, per exemple, Leblanc, per exemple, Gotti, Petito, els corredors que figuren darrere de Pavel Tonkov en la classificació general, que podrien, doncs, mirar d'aprofitar aquesta arribada amb lleugera pujada per esgarrapar alguns segons de bonificació el líder Pavel Tonkov, un líder que ahir va deixar clar que és l'home més en forma, l'home més fort d'aquest Giro d'Itàlia, i va, doncs, consolidar les seves aspiracions de revalidar la victòria aconseguida la temporada passada. Veiem que precisament és l'equip de Tonkov, el Mapei, que figura en les primeres posicions, amb Gianni Faresin. Vegin com molts corredors porten el mallot completament obert.
Después del temps fresc d'ahir, avui ha tornat la calor al Giro. 23 graus de temperatura, 64% d'humitat. Un dia una mica nuvolat, però no massa, i només amb una lleugera boira. Perdó, una lleugera brisa, volíem dir. Boira no, com poden veure, no hi ha boira ni molt menys. Un dia una mica nuvolat, però a estones els corredors poden veure perfectament el sol. Ja hem vist que molts portaven el mallot obert, és a dir que va calor. I aquí tenim novament imatges d'aquests 11 escapats a través de la Moto 1 i esperem que se'ns ofereixi alguna altra referència de temps. Portaven 20 segons, ara sembla que poden portar una mica més. Aquests 11 corredors, entre els quals hi ha, recordem-ho, el corredor del Kelme, Francisco Cabello. I vegin aquí la quantitat de públic que hi ha al costat de la carretera aplaudint el pas dels corredors. Encara aquest grup amb el dorsal 127, Tobias Stenhauser, aquest alemany que està molt actiu en aquest Giro i que avui, abans d'aquesta escapada, ja havia estat també en algun altre intent d'escapada aquest corredor alemany. Aquí tenim ara imatges del gran grup, sempre encapçalat pels corredors de l'equip Mapei. Recordem que després de l'etapa d'ahir, Pavel Tonkov ha augmentat notablement el seu avantatge en la classificació general. Té ja 41 segons d'avantatge respecte a Luc Leblanc. La tercera posició és per Ivan Gotti a 1.07. El quart és Roberto Petito, una de les sorpreses fins ara d'aquest Giro, a 1.13. Cinquè és Marco Pantani, que hi va estar força bé. Quart, atenció, perquè ja veiem que el grupet d'11 té ara 1 minut i 10 segons respecte al grup principal. Ha augmentat, doncs, ràpidament l'avantatge d'aquest grupet d'escapats. Veiem sempre Stenhauser a la cua, amb el 163 Francesco Secchiari. I aquí poden veure amb el 88 Francisco Cabello, el Kelme, que ha aconseguit situar-se en aquesta escapada. Un equip Kelme que ahir va tenir una actuació discreta, tot i que finalment Marco Serrano va poder entrar en el lloc 18è de l'etapa, a 2.14, amb un grupet en què també va entrar el corredor de l'equip Festina Lotus, Félix García Casas. També va estar entre els 20 primers Hernán Buenahora, exactament en el lloc 20, a 2.25. Una mica més enrere, doncs, que García Casas i que Serrano, mentre que Juan Carlos Domínguez, que era una mica l'esperança del Kelme en aquesta primera setmana del Giro, mentre veiem ara Roberto Pistore, que acaba d'atacar, dèiem que Juan Carlos Domínguez va perdre 4.34 i va arribar en el lloc 37. Per davant, això sí, del gran derrotat de la jornada, que va ser Yevgeny Berzin, en el lloc 47, a 5 minuts i 23 segons del vencedor de l'etapa, que va ser Pavel Tonkov. Hem vist ara un cartell que assenyalava 2 quilòmetres, quan veiem que també s'ha incorporat a l'intent d'escapada de Pistore Fausto Dotti. Pistore i Dotti, doncs, que estan intentant arribar al grup d'escapats. Dèiem que hem pogut veure un cartell que indicava 2 quilòmetres pel gran premi de la loteria. És una espècie de meta volant. I hem de dir, doncs, que en aquests moments estan complint pràcticament l'horari mitjà previst per l'organització, perquè aquest gran premi d'aquesta meta volant, situada a la ciutat de Chieti, havien de passar-hi els corredors a les 15.43, que és exactament l'hora que és en aquests moments. És a dir, doncs, que avui sembla que es complirà novament l'horari. Fins ara estan sent força puntuals els corredors del Giro i l'etapa d'avui, doncs, acabarà abans de les 5 de la tarda. Sembla que no poden Pistore i Dotti posar terra per mig. I ara veiem un altre grupet que s'està formant davant del grup principal.
És, com dèiem, una etapa molt nerviosa. El fet que avui els equips dels velocistes sàpiguen que no tenen massa opcions a l'arribada farà que hi hagi un descontrol absolut. No serà, doncs, com les tres etapes que hem vist fins ara amb victòries de Cipollini, en què en els últims quilòmetres pràcticament no hi podia haver cap escapada, perquè tant el Saeco com el Batik com el Mapei, tots els equips que tenien algun velocista, imposaven un ritme tan fort en els últims quilòmetres que era impossible que hi hagués escapades. Això era perquè la volata estava cantada, però, insistim, aquest no és el cas d'avui. Veiem ja el grup d'escapats als carrers de Rieti, perdó, de Chieti, on disputaran aquesta meta volant sense bonificació, perquè l'Intergiro ja s'ha passat fa força quilòmetres. Posició ara d'aquest grupet d'escapats, Alessio Galetti, de l'equip Rosmari. Veurem si sprinten per aconseguir aquest premi, aquesta meta volant, el gran premi de la loteria, com en diuen al Giro. Aquí tenim precisament el perfil de la jornada. Falten 51 quilòmetres pel final i, com poden veure, en els últims quilòmetres es tendeix a pujar, tot i que no és cap port puntuable pel gran premi de la muntanya, però, com ja hem explicat, es passa de 8 metres a 265 metres sobre el nivell del mar en només 15 quilòmetres. Galetti encapçalant aquest grupet d'escapats. Grupet on hi ha també Francis Cabello, aquí el poden veure ara obrint-se una mica, passant a la primera posició. Cabello, que possiblement vulgui guanyar aquest gran premi, aquesta meta volant. Prima econòmica que pot venir bé l'equip Kelme. Finalment sembla que el superarà Galetti. I aprofitarem aquesta pancarta per veure la diferència que tenen els escapats. Respecte del grup principal, ha parat ja Galetti. Aquesta era la ratlla, la pancarta de la Gazzetta dello Sport d'aquesta meta volant. Atenció, perquè ara veiem Yevgeny Berzin accelerant el grup. Un Yevgeny Berzin que sembla, doncs, recuperat després dels problemes que va tenir ahir. Recordem que va ser el gran derrotat de la jornada i veiem que s'ha reduït notablement la diferència dels escapats, que ja no porten aquest minut que portaven respecte del gran grup. Un Yevgeny Berzin, doncs, que s'hi van seguir la transmissió de l'etapa d'ahir. 43 segons, 45 ens posen, nosaltres hem cronometrat 43 pel nostre cronòmetre. En qualsevol cas, doncs, s'ha rebaixat aquesta diferència de minut i 10 segons que portaven els 11 escapats i, com dèiem, hem pogut veure les primeres posicions del gran grup, intentant fins i tot l'atac, i Yevgeny Berzin, que sembla que s'ha refet després del fracàs d'ahir, en què, si van seguir la transmissió, van poder veure com Berzin es va quedar quan faltaven més de 10 quilòmetres per coronar el Terminillo i, finalment, doncs, va perdre més de 5 minuts, 5 minuts i 23 segons exactament, que pràcticament el descarten per a la lluita per guanyar aquesta 80a edició del Giro. Per tant, Berzin, a partir d'ara, haurà de tenir altres objectius. Se li va escapar la victòria en la contrarrellotge de diumenge, se li va escapar la possibilitat de ser líder només per un segon. Ahir va perdre espectacularment més de 5 minuts i, per tant, a partir d'ara, haurà de buscar victòries parcials. Té encara una contrarrellotge que s'ajusta molt bé a les seves característiques per intentar-ho, però per això falten encara molts dies. Els corredors han sortit avui de la població de Rieti, lògicament a la província de Rieti, han passat després per la província de L'Aquila
Després han entrat a la de Pescara i ara ja són a la província de Chieti, de fet acaben de passar per aquesta ciutat, on han disputat aquest premi de la loteria, Gran Premi Gazzetta dello Sport. Mentre que, com podem veure en aquestes imatges, no hi ha una harmonia entre els escapats, saben que tenen poc avantatge, saben que són molts, tampoc els interessa aquesta escapada arribi al final. I avui podem veure uns 50 quilòmetres finals plens d'intents d'escapada de diversos corredors, perquè és una jornada atípica, una jornada que molts dels corredors que aspiren a guanyar alguna etapa, però que no són velocistes ni escaladors, poden haver-la marcat en el seu llibre de ruta per intentar alguna cosa. El que passa és que són tants els interessats que passa el que estem veient ara, que unes escapades comencen a saltar corredors, es forma un grupet d'11 o 12, veuen que són masses, que tampoc tenen massa possibilitats de victòria, i entre ells comencen a atacar-se, i això fa que no havent-hi harmonia sigui més fàcil que el gran grup els atrapi. Veiem ara com els mostren amb una pissarra els corredors del grup principal l'avantatge que tenen els escapats. Avantatge que, segons l'última referència, era de 43 segons. Aquí veiem novament els escapats. Ara sembla que tornen a anar més junts, això sí, molt estirats, en aquest tram de descens. 34 segons, està baixant la diferència. De fet, ara els corredors han de baixar una mica, estaven a 330 metres, mentre recordem els noms dels escapats: Steinhauser, Javanian, Casagrande, Secchiari, Simone, Bello, Bastilla, Cabello, Secchiari i Patmos. Veiem allà al mig Francisco Cabello, l'equip Kelme, naturalment ha d'intentar també per guanyar alguna etapa, no pot confiar només en que Àngel Edo pugui guanyar algun dia l'esprint, sinó que ha d'intentar col·locar corredors en les escapades, en etapes com la d'avui. També va quedar ahir clar que en les etapes d'alta muntanya ho tindran una mica complicat, perquè ni el Chepe González, ni Hernán Buenahora, ni Serrano, ni Domínguez no van poder estar a l'hora de la veritat entre els millors. I per tant, Álvaro Pino ha donat instruccions als seus corredors perquè intentin col·locar-se en les escapades. Avui Francis Cabello, un home que ja ha donat diverses alegries a l'equip Kelme, la més important, naturalment, la victòria d'etapa en el Tour de França la temporada 1994, en una de les etapes del Tour que van acabar a Anglaterra. Francis Cabello va aconseguir la victòria més important de la seva carrera. Un Cabello que també té altres victòries en el seu historial, concretament 10. Sempre ha estat en les files de l'equip Kelme, des que l'any 1990 va passar al camp professional. I al marge d'aquesta etapa que comentàvem del Tour de França, té en el seu palmarès una victòria a la Volta a Mallorca, diverses victòries d'etapa, concretament 4 victòries d'etapa més la victòria absoluta a la Volta a Mallorca. També una etapa de la Volta a la Rioja. Un Francis Cabello, però que avui no sabem si ha encertat o no l'escapada en la que s'ha col·locat, perquè, com ja hem comentat, és una escapada molt nombrosa que farà que sigui molt difícil que pugui arribar fins al final. Veiem que s'està trencant constantment el grup. És una etapa nerviosa, és una etapa anàrquica, no hi ha el control dels altres dies. Mentre veiem ara en imatges el corredor de l'equip Festina, Bruno Boscardin. I aquí veiem a vista d'ocell aquests 4 corredors que han agafat un lleuger avantatge sobre el grup principal. Veurem molts atacs avui, suposem, d'aquí fins al final, per aquestes característiques tan peculiars que té aquesta etapa. En imatge ara, quan veiem que l'avantatge està baixant ja fins a 23 segons, Daniele De Paoli, un altre dels homes que intenta l'escapada.
Es curioso porque, como pueden ver, están saltando corredores del grupo principal abans que acabi la escapada del grupet 11 que va al davant. Vegin que la mitjana supera los 40 km por hora. Aquí veiem Mariano Piccoli, el dorsal 57, un home doncs, que también se'l comença a veure cada día entre los escapats, como ya va fer a la etapa d'ahir. Recordem que ahir Piccoli va ser agafat precisament al peu del Terminilo quan havia de començar l'ascensió al primer gran port d'aquesta edició del Giro. Un autèntic rosari de corredors, una anarquia total i absoluta avui, a diferència del que s'ha viscut fins ara en les etapes precedents del Giro. Y atención, porque hemos visto que aquests corredors que han saltat ara del gran grup han agafat força avantatge i per tant deuen estar a punt de contactar ja amb els 11 escapats, que tenien només 23 segons d'avantatge, amb la qual cosa tindrem encara un grup més nombrós al capdavant de la cursa. Salts i més salts, més intents d'escapada, de moment sense cap corredor important de cara a la classificació general, sinó ciclistes d'equips que tampoc tenen massa opcions a la general i que han de buscar les victòries parcials en aquesta mena d'etapa. Falten 42 km per a l'arribada. Falta, per tant, doncs, en aquests moments una marató, aproximadament. Però que, naturalment, en bicicleta la faran en menys d'una hora. O aproximadament en una hora, si tenim en compte que els últims 15 km, com ja hem explicat, són en lleugera pujada. Per tant, doncs, l'arribada d'avui serà una mica abans de les 5 de la tarda, si tot va normal, si tot continua com fins ara. El grup molt estirat, amb constants salts per intentar l'escapada bona. Ara veiem aquests tres homes que han saltat del grup capdavanter. S'ha trencat, per tant, doncs, aquest grup d'11. Són Giavanian, De Paoli i Galetti. Tres dels corredors, doncs, que formaven part del grup d'escapats i que, conscients ja que el gran grup era força a punt d'atrapar-los, han provat l'escapada en solitari. Aquí els tenim Galetti, Giavanian i De Paoli. Veiem al darrere dos més, tres, o sigui, completament trencat aquest grup d'11 i ja al darrere el grup principal. D'un moment a l'altre, doncs, suposem que es produirà la neutralització de la majoria dels escapats i probablement quedaran només al davant aquests tres homes, Galetti, Giavanian i De Paoli. Daniele De Paoli i Alessio Galetti són de l'equip Rosmari. És curiós que dels tres n'hi hagi dos que siguin del mateix equip. I ara veiem com ja al darrere està pràcticament el gran grup arribant fins on hi havia els altres membres de l'escapada. Intenta ressaltar un corredor de l'equip Magnificio. Arriba fins on hi havia Piccoli. I aquí veiem ja un primer pla d'un dels escapats, Galetti. A la seva roda, el dorsal 135, Giavanian. I davant, De Paoli. Són els tres homes que tenen un lleuger avantatge en aquests moments. I pel darrere veiem el corredor que dèiem de l'equip Magnificio, que era, atenció, Michele Coppolillo. Atenció, perquè aquest sí que és un corredor important de cara a la classificació, tenint en compte que ahir va estar entre els millors al Terminilo. El Coppolillo va acabar cinquè, darrere de Gotti. I exactament és el setè de la general. Aquest és el primer corredor important que està participant en aquests intents d'escapada i això farà que es mogui molt el grup del darrere. La presència de Michele Coppolillo pot sembrar l'alarma entre el gran grup. Coppolillo,
És un corredor que està en forma. D'altra manera no s'entén que ahir pogués aguantar l'ascensió del Terminilo entre els millors. I aquí ho tenim ja, Miquel Lecopolillo al davant de tot, amb Jabanian i De Paoli. Ha quedat doncs endarrerit Galetti. I al darrere doncs que haurà de començar a treballar l'equip de Tonkov, perquè Coppolillo, tot i que en principi no és un corredor que hagi d'optar a guanyar el Giro, sí que està ben situat a la classificació general, en el lloc setè, només a 2.09 de Tonkov. Per tant, suposem que el Mapei no permetrà la presència d'un home com Coppolillo en l'escapada que pugui ser la bona. Completament estirat el gran grup. A conseqüència d'aquesta escapada de Michele Coppolillo, un dels corredors revelació fins ara en aquesta edició del Giro. Un Michele Coppolillo que en qualsevol cas només té en el seu historial una victòria, una etapa de l'any passat en el Tour del Mediterrani. Però té bones posicions, bones classificacions. Va ser tercer de la Milà-San Remo l'any passat. Però bàsicament fins ara era un home d'equip, un treballador del ciclisme i un d'aquests típics corredors, doncs això, que buscaven ficar-se en les escapades, un corredor molt combatiu. Però ahir va sorprendre mantenint la roda dels millors en l'ascensió al Terminilo. Va arribar amb el grupet principal a 2 segons de Tonkov, exactament, va entrar Coppolillo. Es deu trobar bé, es deu sentir en forma i per això avui ha provat fortuna en aquesta etapa que té aquest final que comentàvem amb lleugera pujada, 15 quilòmetres finals en què es passa de 8 metres fins a 265 metres. Aquí tenim amb el dorsal 114 Michele Coppolillo en companyia de Jabanian i de De Paoli. Dorsal 135, Jabanian, dorsal 143, De Paoli, i 114, Coppolillo. Vegin la velocitat que estan baixant en aquests moments, a més de 50 km per hora en aquest tram de descens. Darrere hi ha aquest grupet que precedeix ja el gran grup, molt estirat, una etapa força anàrquica, doncs, complicada de seguir, d'analitzar. Com a conseqüència del fet que els equips dels velocistes avui no tenen cap interès en controlar la situació, perquè saben que els velocistes no tindran masses opcions de mirar de guanyar l'etapa. Aquests són els perseguidors de Coppolillo, Jabanian i De Paoli. Vegin per això que no s'entenen gaire entre ells, estan girant. Hi ha molta anarquia en aquesta etapa. Estan ara en un dels últims descensos de la jornada d'avui. De fet, els corredors han d'arribar pràcticament després d'aquest descens al nivell del mar. Exactament fins a 5 metres sobre el nivell del mar s'arriba. Després es torna a pujar una mica fins a Lido di Riccio, situat a 67 metres. I fins a Ortona, a 78 metres. Després tornen a baixar fins a 8 i comencen aquests últims 15 quilòmetres que els han de portar fins a Lanciano, a 265 metres d'altitud sobre el nivell del mar. Veiem ara imatges del gran grup, de la cua del gran grup, quan un corredor de l'equip Refin tanca el grup, acaba d'aixecar el braç Gabriele Balducci demanant assistència, suposem. I aquí tenim Marco Lietti, de l'equip Refin, que és qui tanca el grup i que ens ha semblat veure que aixecava el braç demanant la presència del seu cotxe d'equip. Efectivament, Lietti està mirant enrere, esperant el cotxe d'equip, deu tenir algun problema. Un dels corredors veterans del ciclisme italià, Marco Lietti, dorsal 129, esperant la màquina, el cotxe de l'equip Refin. No sembla pas que tingui una avaria, com a mínim les rodes sembla que les té bé.
continúa sin perder contacto con el gran grupo, pero esperando la arribada del seu coche de equipo, de l'equip de la Ceràmica Refin. A vegades els és difícil els cotxes d'equip arribar fins als corredors. Tornem ara a les imatges del grup cap davanter. Sembla que han estat atrapats ja Copolillo, Giavagnani i De Paoli per la resta d'escapats. És curiós perquè en aquest grupet ja hi van gent diferent, no els que formaven aquella primera escapada, Miss Frigos, Gambaluri, és a dir que la diferència respecte al gran grup era tan poca que han pogut arribar al davant corredors que saltaven del gran grup, altres han estat agafats, és a dir que tenim ja una escapada diferent, completament diferent de la que fins ara havíem tingut com a protagonista de la jornada. I vegin al darrere el grup en fila índia. Aquests són els escapats, sempre amb Copolillo amb les primeres posicions. S'ha format un grup mix, doncs, amb la presència d'alguns dels corredors que ja figuraven en l'anterior escapada i d'altres de nous arribats del darrere. Hem vist en aquest grupet, per exemple, la presència d'Alessandro Spezialetti, que no el teníem encara controlat. Aquí el veiem amb el dorsal 49. Amb el 163, Francesco Secchiari, que sí que figurava en l'anterior escapada, igual que Daniele De Paoli. Amb el dorsal 63, Germano Pierdomenico, un altre dels que han arribat del darrere. És a dir, una anarquia absoluta en aquesta etapa. De fet, aquest any ja van comentar alguns especialistes, mentre veiem que al darrere el Mapei pren la iniciativa, suposem que per la presència de Copolillo al davant, dèiem doncs que ja s'havia comentat que aquest any hi hauria diverses etapes en les quals es trencaria la rutina habitual del Giro, les etapes teòricament planes, en què sempre hi ha control dels equips dels sprinters i un sprint final, perquè les característiques d'algunes de les etapes faria bastant difícil que hi hagués una volata. Aquesta és una d'aquestes etapes que, sense ser de muntanya, sí que presenten un final sinuós que pot impedir que els velocistes es disputin la victòria, i això fa doncs que siguin etapes ideals per les escapades. Aquest és Gianni Buño, un home que ahir va treballar molt bé per Tonkov i que finalment doncs va entrar força endarrerit. Exactament, va entrar amb el grupet on hi havia Cipollini, a 15 minuts i 56 segons de Tonkov. Un Buño doncs que té completament assumit aquest nou rol que està fent amb el seu equip. Va treballar força bé per l'equip i aleshores, finalment, quan va arribar el Terminillo, va pujar el seu aire i va cedir pràcticament 16 minuts als millors. Aquí el veiem, Gianni Buño, darrere de Gianni Faresin, l'home del Mapei que està marcant el ritme en aquests moments. La presència de Copolillo en aquest grupet d'escapats fa que el Mapei hagi de treballar perquè, insistim, si bé Copolillo en teoria no és un home perillós per a la classificació general del Giro, es tracta en aquests moments del setè de la general. Copolillo va estar ahir en tota l'ascensió al costat de Tonkov i això és suficient com perquè se li tingui un respecte, i l'equip de Tonkov, el qual veiem en aquests moments amb la seva malla rosa, mentre veiem ara aquí les dades de Pantani, cinquè de la general, 18è de la regularitat, i també pel que fa a la classificació de la muntanya, cinquena posició. I aquí tenim Cipollini amb el mallot de color morat, dorsal 152, al costat de Pantani, i una mica més endavant, com poden veure, el líder Pavel Tonkov, i a la dreta amb el dorsal 41, Evgeny Berzin, el gran derrotat de la jornada d'ahir. Veiem, per tant, diferents noms il·lustres junts en aquests moments: Berzin, Cipollini, Tonkov i Pantani, pràcticament junts al mig del gran grup, rodant amb tranquil·litat en una etapa que teòricament no ha de ser important per cap d'ells. I aquí veiem Luc Leblanc amb el mallot verd de líder de la muntanya, tot i que el líder és el mateix Pavel Tonkov. Acaba de rebre un bidó Luc Leblanc, dorsal 171, que porta doncs aquest mallot verd com a segon classificat de la general de la muntanya. Ara és Gianni Buño, qui està també bevent, sembla que ha arribat l'hora de refrescar-se en el Giro. Estan ara rodant amb més tranquil·litat els corredors del Mapei, però evidentment intentant que no adormir-se, perquè, insistim, davant hi ha un home que, aquest home, per la seva actuació en l'etapa d'ahir, Michele Copolillo,
i el seu setè lloc a la general, això fa doncs que l'equip Mapei hagi de mirar de tirar a terra aquesta escapada en què també hi ha aquests altres corredors que veuen, és a dir, una barreja dels que ja figuraven en la primera escapada i d'altres que han arribat del darrere, com el mateix Copolillo. Copolillo no figurava pas en la primera escapada d'11, sinó que ha atacat amb força del darrere, ha atrapat els escapats, se n'ha anat juntament amb De Paoli i Jabanian i després els han agafat i han format aquest grupet d'uns 12 corredors amb la presència principal doncs de Michele Copolillo. Ja no hi ha Francis Cabello entre els escapats i vegin com és tot el Mapei, que continuen repartint-se els bidons però sense oblidar el ritme que han d'imposar per evitar que Copolillo pugui agafar gaire avantatge. Continuen en aquests moments doncs, diversos corredors bevent els seus bidons, repartint-los entre els companys. S'està acabant la zona d'avituallament líquid. A partir d'aquests últims quilòmetres de l'etapa ja no poden baixar els cotxes els corredors a buscar bidons. I això fa doncs, que en aquests moments estiguin aprofitant. Vegin com Cipollini va amb les mànigues arremangades. Insistim que avui ha tornat el bon temps al Giro, 23 graus de temperatura, 64% d'humitat i només una lleugera brisa. Vist també Òscar de la Costa, un corredor de l'equip aquí. I vegin com és tot l'equip Mapei, excepte el seu líder Pavel Tonkov, qui figura al davant. Probablement, si Copolillo no fos al davant, l'equip Mapei no hauria agafat aquesta responsabilitat, perquè en certa manera ja li va bé que hi hagi un grup d'11 o 12 escapats. Però, en canvi, la presència d'aquest home, el dorsal 114, Michele Copolillo, vegin com està pedalant amb força i amb il·lusió. I atenció, perquè té un minut d'avantatge. I, per tant, en aquests moments, en la classificació general, Copolillo seria el tercer de la general i reduiria el seu desavantatge respecte a Tonkov a 1 minut i 9 segons. Per tant, doncs, darrere s'ho hauran d'agafar seriosament. Perquè la presència d'aquest home, de Michele Copolillo, al davant, els està complicant una mica la vida. Hem sentit ara que li deien perfectament un minuto, és a dir, els acaben de comunicar que tenen aquest minut d'avantatge i suposem doncs que això serà motiu d'alarma pels corredors del Mapei, que hauran de continuar la seva persecució per evitar que Copolillo pugui recuperar avui part del temps que porta perdut respecte a Tonkov, temps que va perdre naturalment en la cronoescalada, perquè ahir, insistim, només va perdre 2 segons Copolillo, que va ser el 5è de l'etapa. Recordem que ahir van arribar pràcticament junts Tonkov, Leblanc, Pantani, Gotti, Copolillo i Piepoli. Una mica més enrere va arribar Andrea Noé, després ho va fer el corredor de Kazakistan, Alexander Schäfer, després ho va fer Gilberto Simoni, Roberto Petito, que és una de les sorpreses d'aquest Giro, i després ho van fer Salvoldelli, Di Grande, Micheli, Frigo, García Casas, que va ser el primer espanyol a la jornada, a 2 minuts 14 segons de Tonkov, Pulnikov, Donati i Marco Serrano, el corredor del Kelme. Quilòmetres per a l'arribada, per tant doncs d'aquí a uns 15 quilòmetres començarà, insistim que no hi ha cap port, però sí 15 quilòmetres finals a lleugera pujada que es van guanyant metres sobre el nivell del mar, es passarà de 9 metres a 265 i continua l'equip Mapei controlant la situació, intentant que no se'n vagi gaire més lluny aquesta escapada per la perillosa presència de Michele Copolillo, un corredor en forma, un corredor que hi va aguantar
al ritmo de Tonkov en la ascensión. Vegin como Tonkov sembla que está dient als seus companys que accelerin. Li deuen haver comunicat que tenen un minut els escapats. Estan parlant amb Faresin i ens ha semblat que amb un gest indicava als seus companys que augmentessin el ritme. Aquí tenim Buño. I la presència doncs de Copolillo, que ha fet sonar l'alarma a l'equip Mapei. I un Copolillo que aquest any, abans del Giro, havia aconseguit, sembla que hem vist la pancarta que deia ja 1-10, és a dir, que continuen anant més de pressa els escapats que el gran grup. Un Copolillo que dèiem que ja abans del Giro aquest any havia guanyat el Giro de l'Etna, 1-16, està augmentant l'avantatge al grupet de Copolillo. Havia guanyat, com dèiem, el Giro de l'Etna, que era la seva segona victòria. Aquí el tenim, el protagonista, Michele Copolillo, la seva segona victòria com a professional. La primera va ser l'any passat, al Tour del Mediterrani, on va guanyar l'etapa del Montferon. Una etapa de muntanya, doncs. Un Copolillo que es deu sentir en forma i que ha intentat aprofitar aquesta etapa d'avui per continuar sent el protagonista. Fins ara podríem dir que Copolillo i Petito són les revelacions d'aquest Giro, mentre que les decepcions, naturalment, Yevgeny Berzin i també Enrico Zaina i Piotr Ugrumov. Zaina, el segon de l'any passat, i Ugrumov, ahir ho van fer força malament amb l'ascensió al Terminillo, sense arribar al fracàs de Berzin, però han perdut ja moltes opcions en la general. Zaina, Ugrumov és el 14è, a 3.59, i Zaina és el 15è a 4.01. És a dir, porten ja 4 minuts perduts, tant Zaina com Ugrumov, diferència que sembla irrecuperable amb un Tonkov en l'estat de forma en què està en aquests moments. Hem vist la pissarreta que indicava 1.10, tot i que teníem ja l'última referència, que era de 1.16, i vegin tot l'equip Mapei, i darrere el seu líder, amb la malla rosa, Pavel Tonkov, que sap que en aquests moments té un home al davant, que li està restant temps i que se li podria costar perillosament. De fet, també haurien d'intentar col·laborar amb l'escapada altres equips, perquè dintre de tot Tonkov no veu perillar de moment la seva malla rosa, però sí que corredors com Leblanc, Gotti, Petito, Pantani i Noé veuen com Copolillo els pot superar en la classificació general. Precisament ara veiem que són homes de l'equip Asics els que es posen al davant a col·laborar amb el Mapei. L'equip Asics, que després del fracàs ahir del seu líder Enrico Zaina, té com a principals homes de cara a la classificació general Andrea Noé i Alexander Schäfer, situats entre els 10 primers de la general i que, per tant, s'han sentit potser al·ludits per la escapada de Copolillo i han decidit col·laborar amb el Mapei, perquè tampoc els interessa que l'escapada de Copolillo acabi triomfant. Aquí tenim Luc Leblanc, un altre dels corredors que podria ser perjudicat si l'escapada de Copolillo fos bona, perquè podria perdre la segona posició que ocupa en aquests moments a la classificació general. Per aquest motiu, doncs, també veiem ben situat Leblanc. Els corredors saben que aquest final d'avui és una mica complicat, que es tendeix a pujar en els últims 15 quilòmetres, i tothom, tots els favorits, volen estar ben situats al davant perquè volen evitar sorpreses quan arribin aquests últims 15 quilòmetres. Quan arribin a la població d'Ortona, començaran un tram de descens fins a Marina di San Vito, que és on s'arriba al punt més baix, a 8 metres sobre el nivell del mar, pràcticament al nivell del mar, i comencen aquests 15 quilòmetres finals, 14 i mig per ser més exactes, 14 quilòmetres i mig, fins a la població de Lanciano, a la Piazza della Victoria, on hi ha l'arribada d'aquesta 6a etapa del Giro. Mentre veiem ara Marco Pantani al costat d'Angeledo. Un Angeledo que, segons com fos aquest final d'etapa, potser sí que podria tenir alguna opció. Ell no és d'aquests sprinters que a la que veuen una petita pujada ja es queden. Si està en forma, com així sembla, Angeledo podria intentar avui aprofitar aquest final, però en principi sembla complicat que els velocistes puguin tenir avui opcions de victòria,
amb aquests 15 quilòmetres finals de pujada. Aquí veiem Pantani. I aquí, novament, imatges del capdavant del gran grup amb la presència de corredors de l'Asics i del Mapei. També hem vist algun home de l'equip Maggi Fitxo, que suposem que s'haurà posat per aquí per fer una mica de nosa, perquè no es puguin organitzar, perquè recordem que precisament Coppolillo pertany a aquest equip, a l'equip Maggi Fitxo. Veiem aquí tres homes de l'equip Kelme, amb Juan Carlos Domínguez, i vegin com estan aprofitant els últims moments en què es poden agafar bidons del cotxe, els escapats. I seria interessant tenir una altra referència per veure si continuen augmentant l'avantatge aquests escapats o si darrere el ritme que estan imprimint els homes del Mapei, ajudats ja pels de l'Asics, ha fet que es reduís la diferència d'aquests homes. Aquest és un dels escapats, Roberto Sgambelluri, de l'equip Breixalat, el que hem vist que agafava un bidó del seu cotxe d'equip. Al davant seu, Tobias Steinhauser, aquest home que no se'n perd ni una, a totes les escapades hi és, i algun dia pot trobar també el seu premi. No estan ara gaire ben organitzats, com poden veure els escapats. I sí que està sempre al davant, naturalment, Michele Coppolillo, que se sap el gran beneficiat per aquesta escapada. Veiem aquesta pancarta que ens pot servir de nova referència. Suposem que l'organització prendrà aquí una referència, la prendrem també nosaltres per si un cas, i veiem que ja han engegat ells també el cronòmetre. I ara veurem si aquest minut i 16 segons que portaven en l'última referència ha augmentat o ha disminuït. Aquí tenim Gianni Buño, que li toca treballar a la seva roda, Davide Bramati, i vegin com s'han posat aquí al mig tres corredors de l'equip Maggi Fitxo. Ara n'arriben dos més, els corredors de l'equip de Coppolillo. Sembla estrany que vulguin passar al davant. Probablement el que vulguin fer és això, impedir, fer una mica de nosa, destorbar els corredors que han de marcar el ritme. Vegin com no prenen pas en cap moment la iniciativa, sinó que es posen a roda dels dos homes del Mapei, possiblement per perjudicar que altres corredors del Mapei puguin situar-se al davant per augmentar la velocitat. L'equip Maggi Fitxo sap que té al davant Michele Coppolillo, que ha pogut sorprendre. De fet, és l'únic corredor dels que formen part del grup d'escapats que està ben situat a la classificació general. Vegin com aquí tenim un, dos, tres companys de Coppolillo darrere dels dos homes del Mapei. I atenció, perquè la diferència ha augmentat, eh? La diferència ha augmentat, probablement tinguin ja més de minut i mig. Ara ho sabrem exactament quan passin per sota aquesta pancarta. Sí, sí, més d'un minut i mig. I comença a perillar, doncs, la malla rosa de Tonkov. Perquè recordem que Coppolillo és a la general només a 2.09. 1.39 és la diferència en aquests moments. Mig minut més i Coppolillo seria el líder virtual del Giro. Se l'hauran d'agafar, doncs, seriosament, aquest corredor, els homes del Mapei, perquè 30 segons més i Coppolillo seria líder provisional de la cursa. Això li donarà moral, suposem, a Coppolillo quan sàpiga que porta ja 1.39. Vegin al fons la mar Adriàtica. Recordem que els corredors són a la província de Chieti, després d'haver passat també per la de Pescara. Veiem també en imatge ara Ivan Gotti, el tercer de la general, un altre dels perjudicats per l'escapada de Coppolillo. I ara estan ja baixant, és un constant pujar i baixar aquesta etapa, fins que arribaran a Marina di San Vito, a 8 metres sobre el nivell del mar, i començaran els 15 quilòmetres decisius, aquests 15 quilòmetres fins a Lanciano, en què han de guanyar 260 metres de desnivell. A més de 50 quilòmetres per hora ara en aquest tram de descens, i aquí tenim el gran protagonista del dia,
Dorsal 114, Michele Coppolillo. Tancant ara el grup d'escapats, el dorsal 143, Daniele De Paoli. I en imatge ara Roberto Petito, el quart de la general, una altra de les revelacions fins ara d'aquest giro, i que també pot ser perjudicat. Veiem ara la pancarta M39, acaben de veure-ho els corredors, suposem que haurà vist ja Coppolillo. Ara també diuen des del cotxe del Rosloto aquest corredor de l'equip present en l'escapada, i veurem si veiem Coppolillo. Ara l'hem vist passar, un Coppolillo que ja sap que porta 1.39 i que per tant és a 30 segons només de la malla rosa. Sens dubte la presència d'aquest home en aquesta escapada està animant considerablement aquesta etapa, una etapa que en principi havia de ser de transició després de disputades les 5 primeres, en què fins ara només hi ha hagut dos vencedors. En 5 etapes només hi ha hagut dos homes que hagin guanyat, és a dir, Cipollini i Tonkov. Cipollini, vencedor de 3 sprints, i Pavel Tonkov, vencedor de l'etapa contrarrellotge i de l'etapa de muntanya d'ahir. Imatges ara de la persecució que porten, curiosament, ara els homes de l'Àsics, no els del Mapei. Els de l'Àsics, que de fet ja fa una estona que s'havien posat a col·laborar amb els Mapei, perquè tenen la presència de corredors com Andrea Noé i Alexander Scheffer en les primeres posicions. Veiem ara que sembla que han desaparegut del davant els homes del Maggi Ficho, que han intentat obstaculitzar la persecució durant uns moments, ho han fet prou bé els homes de Maggi Ficho. Ara, però, veiem que s'han organitzat els Àsics i els Mapei. I aquí tenim aquesta nova imatge amb el mar Adriàtic al fons. I aquí tenim la classificació virtual. Com comentàvem, Coppolillo passaria a ser segon, avançant per tant Leblanc, Gotti, Petito, Pantani, Noé i Salvoldelli. És a dir que Coppolillo és el gran protagonista d'aquesta etapa, un Coppolillo que, segons l'última referència, era només a 30 segons del liderat. Veurem si continua augmentant aquest avantatge. L'última era, doncs, de 1.39. I aquesta ha de ser, probablement, ja la població de Marina di San Vito. I, per tant, començarà ben aviat aquests 15 quilòmetres decisius, en què els corredors hauran d'anar guanyant metres sobre el nivell del mar. Coppolillo, Frigos, Gambeluri, Sivakov, Steinhauser, De Paoli, Giavanian, Secchiari, Pier Domenico i Spezialetti. Aquests són els escapats. Deu corredors que formen aquesta escapada, el protagonista dels quals, naturalment, Michele Coppolillo. Suposem que encara estan a la població d'Ortona. Precisament ara Coppolillo demanant la presència del seu cotxe d'equip, suposem que per demanar informació de com van les coses, de què passa al darrere, de què ha de fer, si ha de continuar a l'ofensiva. Suposem que sí, que li aconsellaran que faci això. De fet, no té el seu cotxe d'equip, sinó un cotxe neutre que li dona aigua en aquests moments, que és el que devia haver demanat Coppolillo. De fet, ja hem vist que hi havia algun cotxe d'equip, sí, però la majoria dels escapats eren assistits pel cotxe neutre. I, efectivament, estem a la població d'Ortona, quilòmetre 189 d'una etapa que en té 210. Per tant, doncs, només 21 quilòmetres, 21 quilòmetres pel final. D'aquí a 6 quilòmetres seran, per tant, a Marina di San Vito i començaran a guanyar metres sobre el nivell del mar. Ara baixaran, ara observaran com d'Ortona fins a Marina di San Vito perden 70 metres i a Marina di San Vito començaran ja l'ascensió final. Insistim que no es tracta de cap port de muntanya, no pensin que ara veuran un Terminillo com ahir, són també 15 quilòmetres, però molt diferents. Ahir en 15 quilòmetres es guanyaven 1.100 metres i avui se'n guanyen només 265. Però, sense ser un port de muntanya, sí que és un final suficientment sinuós
com per evitar que els velocistes es puguin jugar la victòria. I més tenint en compte la presència d'aquesta escapada de 10 corredors, amb la presència de Coppolillo, que és el setè de la general, i que en aquests moments virtualment és segon del giro a només 30 segons de Tonkov. Aquí tenim la baixada que comentàvem, han de passar de 78 a 8 metres, d'Ortona a Marina di San Vito. Hem vist el cartell que indicava el final de la població d'Ortona, i aquí al darrere l'Àsics, curiosament, portant la iniciativa, que és Mario Chiesa, que repara el relleu d'Enrico Bonetti. I darrere, els homes del Mapei, que de seguida que vegin que el ritme que posen els de l'Àsics no és suficientment bo, augmentaran el ritme perquè vegin que ja ha baixat a 1.15. Ha baixat a 1.15 l'avantatge. Continua, doncs, en aquests moments seria encara segon Coppolillo, però ja sembla que Tonkov pot respirar una mica pel que fa a la salvació de la malla rosa. En qualsevol cas, serà un final interessant, perquè suposem que ara, quan arribin a Marina di San Vito, també en aquest grupet ha de començar a haver atacs, perquè aquí hi ha, al marge de Coppolillo, hi ha altres interessos, és a dir, els altres 9 corredors que formen aquesta escapada, si estan aquí en aquesta escapada és per mirar de guanyar l'etapa, evidentment. Per tant, suposem que començaran a atacar-se entre ells en aquests 15 quilòmetres finals, mentre veiem el gran grup en aquest descens d'Ortona fins a Marina di San Vito. Recordem que estem a la província de Chieti, en ple mar Adriàtic. Coppolillo ara al davant, controlant una mica quina és l'actitud dels seus companys. De fet, últimament sembla que no l'estan ajudant pas gaire, per això han passat de 1.39 a 1.15. Ara, així a cop d'ull, sembla que estan força més organitzats al darrere que al davant. I aquest grup, evidentment, és massa nombrós, això que comentàvem abans. Ara veuen la pissarra, suposem que ara seran conscients que estan perdent una mica l'avantatge que tenien. El que dèiem abans, aquest grup és massa nombrós. Aquests corredors que volen guanyar una etapa saben que aquí amb 10 tenen menys possibilitats que si fos un grupet de 3, de 4. Per tant, sens dubte començaran a atacar-se entre ells, perquè si no, no té massa sentit ser present en aquesta escapada. Per acabar setè de l'etapa no els val la pena l'esforç. I així doncs, aquí, com dèiem, hi ha diversos interessos. Coppolillo, suposem que està lluitant per millorar la seva situació a la general, però també per guanyar l'etapa, perquè no creiem que en el fons Coppolillo pugui pensar en guanyar el giro. Però bé, ahir va aguantar el Terminillo entre els millors, és el setè de la general, i avui pot millorar aquesta situació si aquesta escapada arriba fins al final. Aquí el tenim. De moment continuen junts tots 10. Sembla que ara tornen a augmentar el ritme. I darrere continuen sent dos homes de l'Àsics, els qui precedeixen els Mapei. Vegin com darrere hi ha tot el Mapei. Ara ja han desaparegut els homes del Magnificio, que en principi s'han posat allà per impedir que s'organitzessin al darrere. Ha estat una bona estratègia, és possiblement quan ha pujat més la diferència. I aquí continuen sent Enrico Bonetti i Mario Chiesa els qui porten el ritme de la persecució dels 10 escapats, entre els quals ja insistim Michele Coppolillo, que en certa manera està posant en perill la malla rosa d'aquest home, de Pavel Tonkov. Veiem també al fons Luc Leblanc amb el mallot verd i els corredors ben situats a la general, que no volen sorpreses, perquè en aquest final tan especial pot passar de tot. Novament imatges del grup d'escapats: Coppolillo, Frigos, Gambeluri, Sivakov, Steinhauser, De Paoli, Giapanian, Secchiari, Pier Domenico i Spezialetti. Va
excepte Copolillo, no n'hi ha cap altre que pugui ser perillós per Tonkov de cara a la classificació general, quan ara veiem que un dels escapats s'ha agafat uns metres, i aquí tenim novament en imatge Copolillo, el protagonista del dia. Està ja completant aquest descens fins a Marina di San Vito, és on seran pràcticament al nivell del mar i començaran aquests metres finals que els han de portar cap a la població de Lanciano, concretament al centre, la Piazza della Vittoria, on hi ha situada la pancarta d'arribada. Veiem un home allà al fons, un dels escapats que ha agafat ara un lleuger avantatge respecte als seus companys. És normal, ja hem comentat que hi haurà a partir d'ara molts intents d'escapada entre ells, perquè tampoc els interessa arribar tots 10. Quinze quilòmetres per l'arribada. Veurem qui és el corredor del grupet d'escapats que ha marxat. Concretament es tracta del dorsal 63, quan veiem que la diferència ha baixat ja a 1,05, és Germano Pierdomenico. Pierdomenico, que ha marxat sol, mentre que, insistim, ha baixat ja l'avantatge dels escapats només a 1,05, a causa del ritme que estan imposant aquests homes, els homes de l'Àsics, curiosament, no els del Mapei, sinó els de l'Àsics, que estan defensant, suposem, la sisena plaça d'Andrea Noé, la general. O bé, una altra cosa que pot lluitar també l'equip Àsics és per guanyar l'etapa, probablement tinguin alguna carta amagada per guanyar aquesta etapa d'avui amb algun dels seus corredors, i per això els interessa col·laborar amb el Mapei per reduir l'escapada d'aquests 10 homes, entre els quals hi ha Michele Coppolillo. I en aquests moments, com hem pogut veure, Pierdomenico amb uns metres d'avantatge. Aquí el tenim, Germano Pierdomenico, que té molt poc avantatge. Vegin com ja es gira i pràcticament suposem que aixecarà el peu, perquè veurà que la seva temptativa ha estat infructuosa. De moment hem vist que encara darrere dels escapats hi havia cotxes d'equip, l'organització encara no els ha fet passar al davant, cosa que farà si la diferència es redueix a menys d'un minut. De fet, l'última referència era de 1,05, per tant suposem que d'un moment a l'altre faran passar al davant els cotxes que van al darrere dels escapats. Ha estat infructuós, l'intent de Pierdomenico. Recordem els 10 escapats: Copolillo, Javanian, De Paoli, Frigo, Secchiari, Spezialetti, Sgambeluri, Sivakov, Pierdomenico i Steinhauser. 10 corredors. Ara rep instruccions al corredor de l'equip Refini. Ja són ara sí a Marina di San Vito, com poden veure, a nivell del mar pràcticament, segons el rotòmetre, 8 metres sobre el nivell del mar. I a partir d'ara tot serà guanyar metres, és a dir, a partir d'ara començaran a pujar fins a Lanciano, situat a 265 metres. No puntua pel Gran Premi de la Muntanya, però sí que pot ser decisiu de cara a la victòria d'etapa, aquests 12 quilòmetres llargs que falten fins al final. De moment encara amb l'escapada d'aquests 10 homes, amb la presència de Michele Coppolillo. A més de 50 per hora, els corredors en aquests moments entrant a la població de Marina di San Vito. Aquí suposem que tindrem una nova referència de temps. Probablement l'escapada de Pierdomenico haurà fet augmentar una mica el ritme dels escapats i mantindran aquest minutet justet. No sembla pas que hi hagi
hi ha un minut de diferència entre els escapats i el gran grup. Vegin com ara estan perfectament organitzats al darrere amb els homes de l'Àsics i del Mapei en fila índia. 55 segons, vegin que s'ha baixat ja del minut. Ho tindran molt complicat els escapats per arribar, o com a mínim tots junts. El que sí que és de suposar és que ara començaran els atacs entre ells i potser el vencedor de l'etapa sigui un d'aquests 10 homes. Si hi ha una petita escapada ara que pugui fructificar. Vegin com ara ja suposem que els vehicles els faran anar tots al davant perquè la diferència ja no supera el minut. S'està quedant ara precisament al darrere en vista Copolillo. I ja ha començat doncs aquesta pujada final que els ha de portar fins a Lanciano a 265 metres d'altitud sobre el nivell de l'Adriàtic. Aquí el tenim, Michele Copolillo, acabant apurant el bidó. Sap que ho té difícil, però com a mínim ho ha intentat, s'ha ficat en aquesta escapada després de la seva gran actuació en l'etapa d'ahir. Es deu trobar molt en forma Michele Copolillo. I avui, doncs, ha intentat, no sabem si mirar de guanyar l'etapa o de millorar la seva posició a la general. 55 segons, ara ha pogut saber ja que no porta ni un minut. I veurem si intenta alguna altra cosa, si intenta marxar amb algun altre corredor, tot sol, perquè el que és evident és que aquesta escapada de 10 homes no els interessa massa a cap d'ells, arribar tots 10 junts. Però bueno, de moment sí, de moment van rellevant. Ara és precisament Copolillo el qui va al davant. I en el gran grup continua sent l'equip de l'Àsics. Veiem allà al darrere els Kelmes. Atenció als Kelme perquè comencen a guanyar posicions. Potser confiant en que aquesta pujada final la pugui aguantar bé Àngel Edu i no així altres velocistes. Vegin aquesta imatge aèria com hi ha diversos corredors del Kelme que van guanyant posicions. I sempre, dos homes de l'Àsics al davant. Ara veiem que s'han tornat a situar corredors de l'equip de Copolillo entremig dels Àsics i dels Mapei. Gianni Buño sempre el veiem entre les primeres posicions amb aquesta tasca de gregari que fa ara mateix, i l'Àsics que ha pres tota la responsabilitat. Realment, així a cop d'ull diríem que va força més ràpid el gran grup que el grup de 10, és a dir, que aquests 55 segons en aquests moments ja potser són menys. Em sembla doncs que l'escapada dels 10 és a punt de fracassar. Bé, i efectivament, davant comencen els atacs. És normal, no poden anar tots 10 fins al final d'aquesta manera. Han d'atacar-se entre ells per mirar de guanyar l'etapa. Concretament, el que ha intentat sortir ara ha estat Daniele De Paoli, un altre dels homes que ja havia estat força actiu. Recordem que en la primera escapada de Copolillo hi havia precisament De Paoli. I aquí prendrem una altra referència de temps. De Paoli, que com poden veure té uns metres d'avantatge. Darrere sembla que hi ha un altre atac ara a càrrec d'Spezialetti. I vegin allà al fons hi ha el gran grup. Aquí ja no hi ha 55 segons, ni molt menys. És ja molt complicat, doncs, que aquests escapats puguin aconseguir el seu objectiu. Vegin com darrere s'han anat menjant la diferència. Ha arribat a ser de 1.39, déu-n'hi-do. I que en aquests moments és només de 31 segons. S'han menjat ja un minut de la diferència, doncs. De moment encara en el gran grup hi ha naturalment encara tots els velocistes, mentre que ara hi ha a 9 quilòmetres de l'arribada un altre intent. Un altre dels 10 homes escapats que prova de marxar en aquests moments. Es tracta de Secchiari.
Ho aniran provant, sembla, 1-1. Primer va provar Pier Domenico, després De Paoli, ara Secchiari. Francesco Secchiari, de l'equip Escrinho, un dels equips que l'any passat va estar més combatiu durant tot el giro. Veiem si ha fet gaire forat. Darrere continuen els 9 i a mig minut aproximadament el gran grup. Encara amb la presència naturalment de tots els velocistes. Però veurem si poden superar o no aquests gairebé 15 quilòmetres de pujada final. Molt suau, com poden veure, però que pot fer mal als corredors que no estan acostumats a la pujada. Bé, acostumats hi estan tots, perquè tots fan tot el recorregut, però que no són tan especialistes, podríem dir, en les ascensions. Continua Secchiari, provant-ho en solitari. Veiem la pancarta, creiem que de 8 quilòmetres per a l'arribada. 9 quilòmetres per a l'arribada. 9 quilòmetres encara de lleugera pujada i pot passar avui de tot. Pot guanyar algun d'aquests 10 corredors que aconsegueixi finalment escapar-se. Els poden neutralitzar tots i pot haver-hi fins i tot un sprint amb, si no tots, alguns dels velocistes. Poden ser les primeres espases els que al final, aprofitant la pujada, busquin la bonificació. És una etapa completament oberta que pot mantenir l'interès, mantindrà l'interès fins al final. Sens dubte són més boniques aquestes etapes que les que ja se sap que estan destinades a un sprint, que gairebé es redueixen a l'espectacle de l'sprint final en què homes com Cipollini i companyia ens demostren la seva categoria. Ara veiem que és el Mapei ja definitivament qui ha tornat a prendre el control de la situació. Han desaparegut els homes de l'Asics. En veure que ja l'escapada del davant pràcticament estava neutralitzada i que, per tant, el lloc de Noé a la general no corria perill. I ara l'equip del líder controlant per evitar que s'escapi algun altre corredor perillós. Vegin a l'esquerra de la pantalla la presència d'algun home del Kelme. I al davant continua Secchiari, encara amb uns metres d'avantatge respecte als 9 companys d'escapada. El públic aplaudeix Secchiari. A 8 quilòmetres de l'arribada, Secchiari, com poden veure, és el 45è de la general, a més de 9 minuts de Tonkov. No és, per tant, cap perill pel líder del Giro. Sí que ho era, naturalment, Coppolillo, mentre veiem aquí la pancarta de 8 quilòmetres per al final de l'etapa. Mirant enrere ara, Secchiari, per veure quin avantatge té respecte als 9 companys d'escapada. Veiem que ara li ensenyen una pancarta de 40 segons. Evidentment són 40 segons de Secchiari, el gran grup, aquest grup que veiem ara encapçalat pels Mapei. I entremig, però, atenció, perquè ara del grupet d'escapats salta un altre home. Creiem que és Tobias Steinhauser. I ha passat Secchiari com si anés en moto. Tobias Steinhauser, un home que és de totes les guerres des del primer dia. S'està ficant a totes les escapades. Tobias Steinhauser sap que si ho prova cada dia, algun dia o altre li pot sortir bé. Recordem que primer ho ha provat Pier Domenico, després De Paoli, després Secchiari i ara Steinhauser. Aquest és l'avantatge que té respecte al grupet de Coppolillo. Mentre que el gran grup, el que veiem a la pissarra, era uns 40 segons comandat pels homes del Mapei. Gianni Buño ja, que després d'haver treballat durant tota l'etapa, se situa a les últimes posicions. I atenció, perquè aquí tenim 4 homes al davant, 2 més una mica més enrere, 3 més aquí, és a dir, s'ha trencat del tot el grupet de 10, i déu-n'hi-do encara, vegin la diferència, que sembla que pot haver tornat a pujar, bueno, es deu mantenir ara uns 40 segons. I ara veiem un altre equip que va al davant, que és l'Aki,
I important la presència de Coppolillo en aquest grupet de 4 amb Steinhauser. També intentarem identificar els altres dos membres de l'escapada. Un ha de ser... aquí ho tenim, Sgambeluri i Frigo. Sgambeluri, Frigo, Steinhauser... I Coppolillo... I veiem que al davant ara han desaparegut completament els homes del Mapei. Apareix per aquí a l'esquerra Faresín, però Buño ja l'hem vist quedar-se. I ara no hi ha massa control al darrere. Atenció, perquè l'escapada de Coppolillo encara podria ser bona. Sembla que ha augmentat l'avantatge. I darrere no hi ha gaire control. Vegin com la malla rosa s'ha quedat ara pràcticament sense companys. Veiem ara Konichev també en les primeres posicions. I tornem al grup d'escapats. Els 10 s'han convertit en 4. Vegin com Coppolillo demana que col·laborin, demana que entrin al relleu. Steinhauser, Coppolillo, Sgambeluri i Frigo. Si aconsegueixen arribar, Coppolillo pot millorar molt la seva situació a la general del Giro. Per pocs segons que esgarrapi i si a més pot aconseguir una de les tres primeres places, és a dir, en bonificació, podria millorar aquest seu 7è lloc de la general. És a 2.09 de Tonkov. 5 quilòmetres per a l'arribada. Steinhauser ara en primera posició, a la seva roda Coppolillo. I els altres dos que són Frigo i Sgambeluri. Darío Frigo, del Saeco. Sgambeluri, del Breixalat. Steinhauser, del Refin. I Coppolillo, del Maglificcio. Són els 4 homes que són al davant. Veurem si els seus excompanys d'escapada, els altres 6 homes que figuraven amb ells, han estat ja agafats o no pel gran grup. Un grup on no hi havia gaire control en les últimes imatges que hem vist barreja de corredors. Ens ha semblat ara veure Domínguez que es quedava del gran grup. Vegin com si ara han agafat dos dels corredors que anaven a l'escapada. Torna a ser l'equip Asics qui pren la iniciativa. Mentre que, curiosament, l'equip del líder ha desaparegut de les primeres posicions. Ja no veiem al davant cap corredor de l'equip Mapei. I aquí tenim novament Coppolillo, 7è de la general, que pot millorar avui la seva posició. Els seus 3 companys d'escapada col·laboren ara perfectament en ell. Amb ells saben que els interessa de cara a una possible victòria d'etapa. Coppolillo, a 4 quilòmetres de l'arribada, sap que pot posar-se entre els 5 primers de la general del Giro. I per tant, doncs, emoció fins al final. L'avantatge no és gaire, una mica més de mig minut, però els pot ser suficient per arribar. Vegin com ara s'han menjat ja 3 homes més del grup d'escapats. Per tant, pràcticament només deuen quedar ja els 4, Coppolillo, Steinhauser, Sgambeluri i Frigo, i darrere el gran grup, però comencen els atacs al darrere, cosa que pot perjudicar, sens dubte, l'escapada dels 4. Atenció, perquè aquest és Zaina. Aquest és Enrico Zaina. Ara potser comencem a entendre l'actitud de l'Asics al llarg de l'etapa. Després de la seva, vegi com ha atrapat ràpidament els dos últims que quedaven al marge dels 4. Enrico Zaina, un dels derrotats d'ahir, possiblement avui volia revenjar-se en aquesta etapa i per aquest motiu l'Asics ha estat col·laborant. Atenció, 3 quilòmetres pel final. Per aquest motiu l'Asics ha estat imposant aquell ritme per intentar atrapar els escapats, perquè la seva carta amagada per l'etapa d'avui podria ser Enrico Zaina. 3 quilòmetres només. Continuen els relleus entre Coppolillo, Steinhauser, Sgambeluri i Frigo.
Zaina, que sembla que està parant ja, no ha aconseguit sorprendre. I és difícil i complicat que puguin estar els sprinters avui en les primeres posicions. Atenció, perquè ara ataca un home del bàtic. Sembla Francesco Frattini. Diríem que és Francesco Frattini. Efectivament, Francesco Frattini acaba de saltar del gran grup en aquests moments. Vencedor de la setmana catalana fa dos anys. 43è de la general a 8.41 de Tonkov. Final, doncs, bonic, amb constants atacs des del darrere, però recordem que davant hi ha aquests quatre homes, Copolillo, Steinhauser, Sgambeluri i Frigo, que s'estan acostant ja a la pancarta de 2 km per a l'arribada. Aquí la veiem, 2 km finals per aquests quatre corredors, que no tenen gaire avantatge respecte al grup del darrere, i si hi ha tants atacs com el de Zaina i com el de Frattini, ho tindran complicat per arribar. Veiem un altre grupet ara que intenta saltar. Han atrapat ara Frattini. Se'n va un altre home. Aquests atacs poden perjudicar molt els quatre escapats, perquè s'està accelerant molt el ritme. Han passat ja la pancarta de 2 km. Els aniran molt just per arribar els quatre escapats. ...23 segons, l'últim avantatge oficial que es dona. I atenció, perquè ara aquí pot passar el que passa moltes vegades en el ciclisme. Ara ve l'estratègia per mirar de guanyar l'etapa entre aquests quatre. Algú que intentarà fer veure que està cansat i que no pot, que no entrarà tant en els relleus, i això els pot perjudicar perquè darrere van molt forts, hi ha molts intents d'escapar del darrere, i podria ser que els atrapessin a la mateixa recta d'arribada, tot i que són ja a l'últim quilòmetre. Últim quilòmetre per Copolillo, Steinhauser, Sgambeluri i Frigo. Probablement, doncs, un d'aquests quatre serà el vencedor d'aquesta 6a etapa del Giro. Comença l'estratègia, ara sembla que ataca Steinhauser. A la roda de Steinhauser, Sgambeluri. Tercera posició per Copolillo, tancant el grup Darío Frigo. I darrere, vegin el grup completament estirat. Absència ja dels sprinters. Evidentment, no era una etapa pels velocistes, com ja comentàvem. Sgambeluri ara a primera posició. Darrere Sgambeluri, Steinhauser. Copolillo, que intentarà almenys poder ser tercer per esgarrapar alguna bonificació més. Atenció, perquè sembla que se'n va Sgambeluri. Aquesta jove promesa del ciclisme italià, Sgambeluri, que pot ser el vencedor d'aquesta etapa. Sí, sí, guanyarà Sgambeluri, guanyarà Sgambeluri. Roberto Sgambeluri. Sembla que... Atenció, però, Darío Frigo. Atenció, Darío Frigo. No, Sgambeluri, Sgambeluri. Frigo, Copolillo, que farà tercer. Agafa, doncs, la bonificació del tercer lloc. Steinhauser és quart. I aquí tenim de veure quan agafarà finalment Copolillo, que pot millorar la seva 7a posició en la classificació general. Veiem Baldato. Baldato, Baldato, efectivament, és el 5è de l'etapa. 14 segons. 14 segons ha esgarrapat Copolillo. Poca renda, 14, més els 4 de bonificació serien 18. En qualsevol cas, doncs, millora. Estava a 2.09, ara estarà a 1.51. Continuarà 7è. Poca renda per Copolillo, però com a mínim ha deixat clar que és un dels homes sorpresa en aquesta edició del Giro, i que la seva actuació en l'etapa d'ahir no va ser casualitat, sinó que es troba en bona forma. Ha fet treballar de valent darrere els altres equips, sobretot l'equip del Mapé i de l'Àssics, els que més han treballat durant l'etapa, i finalment, però, no ha aconseguit ni guanyar l'etapa ni millorar la seva 7a posició a la classificació general. S'haurà hagut de conformar amb aquests 18 segons esgarrapats, mentre veiem la repetició de l'esprint. Roberto Sgambeluri ha agafat avantatge suficient, i tot i que finalment semblava que Darío Frigo el podria atrapar, finalment Sgambeluri, vegin com aquí s'ha girat, ha comprovat l'avantatge que havia agafat respecte als seus 3 companys d'escapada i ha pogut fins i tot aixecar els braços, aquí ho veuen, per celebrar
la seva victòria en aquesta sisena etapa del Giro. Roberto Sgambeluri primer, Dario Frigo segon, Michele Coppolillo tercer, Tobias Steinhauser quart i la cinquena posició durant temps al gran grup a 14 segons, Fabio Baldato. I per tant, la classificació general continuarà un dia més encapçalada per Pavel Tonkov, segon continuarà sent Luc Leblanc a 41 segons, tercer Ivan Gotti a 1.07, quart Roberto Petito a 1.13, cinquè Marco Pantani a 1.31, sisè Andrea Noé a 1.43 i setè Coppolillo, que passarà de 2.09 a 1.51, si no ens hem equivocat amb els comptes. Cipollini conservarà la malla Chiclamino de líder de la regularitat, Dimitri Konishev continuarà sent el líder de l'Intergiro i el mateix Pavel Tonkov continuarà sent el líder de la classificació de la muntanya. Demà tenim la setena etapa entre Lanciano i Mondragone de 210 quilòmetres, una etapa en què sí que teòricament ha de tornar tot el protagonisme dels velocistes, perquè si bé hi ha un port de muntanya, és en la primera part del recorregut. Després, els últims quilòmetres, els quilòmetres que podrem veure en directe pel Canal 33, són completament plans i, per tant, doncs, és possible que sí que demà hi hagi el control dels equips dels sprinters i que, per tant, demà sí que puguem presenciar una nova volata amb la possible, entre cometes, quarta victòria de Cipollini. Ho deixem aquí. Demà tornarem a l'hora habitual per oferir-los la transmissió en directe dels quilòmetres finals de la setena etapa del Giro entre Lanciano i Mondragone. Gràcies per la seva atenció i fins demà.